Hola, sóc el Jofre Llombart i no m'agraden les carxofes. Des que us lleveu fins que us n'aneu a dormir, podeu fer servir sempre el català? Teniu un dispositiu tipus Siri o Alexa que l'entengui? El navegador del cotxe el teniu en català? Al bar on aneu a fer el cafè, el parlen sempre? A la feina, totes les gestions les podeu fer en català? Quan us truquen perquè us volen lliurar un paquet, el repartidor quina llengua fa servir quan despengeu el telèfon? Quan us adreceu a administracions com l'Agència Tributària, la Seguretat Social i, ja no dic, un jutjat, es fa servir el català? Sempre que aneu al metge, us atenen i us entenen en català? Quan anem a comprar, al súper està tot en català, el personal i les etiquetes dels productes? I al vespre, si anem al cinema, què hi predominen? Les pel·lícules en versió original, les pel·lícules en castellà o les pel·lícules en català? D'acord, anem a casa, mirem una sèrie, les plataformes què tenen en català? Ho deixem estar i anem a la tele convencional. Fem zàping a la tele. Quants canals estan en català i quants en castellà? Creieu que un veí de Toledo pot viure en castellà les 24 hores del dia a Toledo? Per què jo no? Per què tu no i ell sí? Som o no som iguals davant la llei? I davant del sentit comú, som iguals també? I ja per acabar, per què encara ara ens volen fer creure que intentar viure 24 hores en català a Catalunya és ser tancat, poc viatjat i una imposició, i en canvi viure 24 hores en castellà, també a Catalunya, no és allò anòmal, sinó que és allò més aviat el normal. Benvinguts a Diana. I avui a Diana, per estrenar-nos en aquest nou podcast, tenim a l'Òscar Andreu. Òscar, què tal? Com estàs? Com va? Bé, molt content. Soc el primer? Ets el primer. Ens desvirguem amb tu. En el sentit mediàtic del terme. Sí. L'altre seria denunciable, pràcticament, no? M'has tancat I en el aquí. meu cas irreversible, no sé tu. Sí. Hola, gràcies. L'Òscar Andreu és l'autor de Manual de Defensa del Català i també un dels guionistes de la codirector de la competència de RAC1, o un director de la competència de RAC1, que també és l'autor d'aquest Manual de Defensa del Català. Mira aquella Diana, perquè després anirem amb tu a fer una partideta i ens estrenarem també la Diana amb tu. D'acord. Que el teu llibre sigui el més venut de Sant Jordi, vol dir que finalment ens hem posat les piles? Voldria creure que sí. No m'agrada, per una banda, allò que aflora és que ens hem de posar les piles, per parlar en un català no normatiu, però del carrer, com és el nostre. Per l'altra banda, sí que jo crec que hi ha una mena de moviment per dir, doncs, fins aquí, o ens hi posem o ens arrasaran. És així, és el que tot aquest petit llibre entranya, però saps el que m'ha agradat més? Que a banda de ens hi posem, que hi ha una aura, ara que diuen els joves, d'optimisme. Sí. És a dir, no causen el pessimisme. I per si hi hagués algun dubte, a la cita inicial, quan parles de les 3 cites, n'hi ha una que és del Pere Calders, que és un al·legat contra el pessimisme. I jo crec que això és el que m'ha agradat més de tot el llibre, el que desprenia. Clar, és que el pessimisme és que ho diu el mateix Calders. No, ell, que va patir guerra, exili, haver de fugir tota l'estona, ell no se'l va poder permetre, o sigui, com ens el podríem permetre nosaltres. I en tot cas, diu que quan ell s'enfronta a determinades situacions, l'optimisme li ha servit de vegades per resoldre algunes situacions i el pessimisme mai li ha servit per res. A banda, el pessimisme és com una arma molt fina, és l'arma que té els enemics del català voldrien que fóssim pessimistes 24 hores, 7 dies a la setmana. I això no ens ho podem permetre, sobretot per aquesta gent que ens ha precedit i perquè al loro que no estamos tan mal. I el pessimisme que dius, portat a l'extrem, seria el no hi ha res aferisme. És a dir, ja doneu per perdut. És un llançar la tovallola, llançar el barret al foc, com vulguis, i clar, no, o sigui, mai res no s'ha salvat o mai res no ha estat restituït, perquè al final estem parlant d'una qüestió d'injustícia, de drets lingüístics, etc., amb una actitud absolutament de no ens en sortirem. És absurd. Si de debò pensés que no ens en sortirem, jo crec que la gent no s'hi posaria. Val, aleshores tu receptes aquí una sèrie de trucs, per dir-ho així, o manual teu que t'has anat forjant al llarg del teu pas de castellano parlant a catalano parlant, no dic més perquè vull que us llegiu el llibre, i dones una sèrie de trucs. Em parles un que em va fer molta gràcia, que és aquesta droga benigna que és mantenir el català.
Sí, perquè al principi penses això no ho faré o deu ser... I quan ho tastes, jo ho comparo amb una droga perquè et proporciona moments de molta surrealitat, per dir-ho d'alguna manera, moments molt xulos, també, i que, a diferència de la droga, no deixa ressaca, o sigui, enganxa, però no deixa ressaca, ho pots mantenir i vas sumant situacions. De fet, aquest monòleg comença amb 2 o 3 situacions derivades d'aquest no canviar de llengua i alhora també acabes descobrint que en un 90%, 93% de les situacions no passa res. Absolutament. I aleshores al·lucines també, és com trencar un vel, no? Esquinçar un vel i dius, vaja, o sigui que parlar català a Catalunya, bueno, si ho vius amb certa naturalitat, doncs escolta, ho tens tot de la teva banda. Què creus que, des de la bona fe, què creus que fa que una persona es passi el castellà? A la primera de canvi. L'economia, de dir... Això també ho han estudiat els lingüistes, vull dir, el que fa que si tu detectes que qui tens davant no pertany o podria no pertànyer al teu grup lingüístic, el que fas és optar per la llengua no marcada, que paradoxalment la llengua no marcada a Catalunya és el castellà. La llengua que no portarà, o sigui, portarà 0 problemes és el castellà i per tant el que fas és canviar per no buscar-te problemes. Això se'n diu... Bueno, això està estudiat, vull dir que no és... Com es diu, això de convergència. No el partit, sinó la qüestió lingüística. La norma de convergència. Norma de convergència. Sí. Mira, a mi em passa una cosa, per exemple, amb la gent que es veu claríssimament que ha nascut fora, perquè se t'adreça a tu en castellà, etc, i aleshores mantens el català. Aleshores, hi ha gent que em diu, hola, com és que li mantens? Jo li faig un raonament, a veure si el comparteixes, que és, mira, tots els cursos de català per aprendre el català estan a petar. Estan a petar. I a més, a banda que si et poguessis apuntar a aquests cursos, jo no sé com has après a cuinar, jo no sé com has après a nedar, jo no sé com has après a fer ràdio, jo només posant-hi hores. O sigui, allò, el truc aquell que es diuen les 10.000 hores per dominar una cosa. Clar, si jo et parlo en castellà, t'estic robant a tu capacitat d'aprenentatge. Fins i tot et vaig a fer sentir bé dient-te qui sóc jo per robar-te uns minuts, res, el que pot durar una conversa de 3 minuts, no? I em funciona bastant des del punt de vista de també tranquil·litat espiritual. Sí, bueno, clar. I pots estar dient també a l'altra banda, no et veig preparat per aprendre una llengua llatina, que probablement s'assembla a la teva, o més que preparat, el tipus de pell, i nosaltres, que podríem passar per egipcis, o podríem ser de qualsevol riba de la Mediterrània. Totalment. Estàs dient moltes coses, o estàs dient també la meva llengua no val ni per començar una interacció, així que no cal que l'aprenguis. I li estàs reduint el camp de joc a aquesta persona, que probablement el vol aprendre i, clar, com que... O sigui, aquest senyor, quan arribi a casa i vegi que ha tingut moltes interaccions en català, el que voldrà és que els seus fills parlin aquesta llengua perquè interactuï, perquè s'arreli al país, etc. Si tu li has negat, aquest senyor arribarà a casa pensant que el català és un ésser mitològic, i això no és veritat. Parlant de l'optimisme que parlàvem abans i d'això que parles ara, veus tacar d'oli amb això que estem fent? Tu, jo... moltes persones, veus tacar d'oli de gent que manté el català amb gent, per exemple, nascuda fora? Jo crec que sí, i més enllà dels que són nascuts fora, també amb els que són nascuts aquí i tenen responsabilitats i que durant tants anys diguem, han fet, bueno, han passat, vull dir que les lleis les tenim, es poden implementar des de la política, etc, i més que no pas que també aquesta gent vinguda de fora a dir, ei, aquesta és la llengua d'aquest país, si et vols arrelar, etc, tots aquests responsables que moltes vegades parlen català, els tenim fent complir la llei, no l'han fet complir en els últims 15, 20, 30 anys, no ho sé, parlo de la llei del cinema, del codi de consum, de política lingüística, etc. Aquesta gent parla català. I el problema, crec que, més que amb la gent vinguda de fora, que també, de dir, clar, fer-ho tot en plan, doncs això, com es deien? Voluntarista, no? Exacte, anava a dir com aquells dels Jocs Olímpics. Voluntaris. Fer-ho tot amb voluntaritat no arribes enlloc. Tu pots quedar molt tranquil a dintre teu, però ja veus que no. O sigui, tenim les lleis, tenim la força i tenim els partits polítics. Ara només cal que ells ho sàpiguen, també. Mira, parlàvem abans de l'exemple aquest de l'estranger amb el qui tens, però també parlàvem de les lleis.
acaba de fer-se públic un estudi de la Universitat Pompeu Fabra que diu que el fet de no poder-te adreçar en la teva llengua al metge pot arribar a afectar la teva salut. Sí. I de la manera més normal, molts pacients canvien al castellà perquè el metge que l'atén el parla en castellà. Sí, clar, i això s'havia dit molt poc. Hi ha estudis que existeixen sobre comunitats ja molt reduïdes on ha desaparegut l'idioma, comunitats com es diu, on ha desaparegut l'idioma propi i això correlaciona amb més casos de suïcidi, amb alcoholisme i amb diabetis. Són casos molt extrems, en pobles natius dels Estats Units, per exemple, i això existeixen estudis que ho demostren. A un altre nivell passa això, que tu no et puguis expressar amb el metge una qüestió tan interna, i quan ets tan vulnerable com davant d'un metge, davant d'un policia, davant d'un jutge, que no puguis expressar en la llengua pròpia del teu país, és una qüestió bàsicament de drets, que s'estan conculcant uns drets lingüístics que són humans, però també és una qüestió que és evident que hi ha una injustícia suprema. I parlaves d'éssers humans, t'adreces a un jutge, a un metge i tal. Però clar, quan t'has d'adreçar a un GPS, que és un software, són uns i zeros posats d'una determinada manera, que si els poses d'una altra determinada manera, entén que digui que vols anar al carrer Aribau, cantonada Maragó. I encara no t'entén. Encara no t'entén i has d'anar i has de negociar amb la gent de Palo Alto, de Silicon Valley, has de fer cartes, l'Albert Cuesta, que és un senyor que s'hi dedica des de fa 30 anys. Twitter ha de ser en català, clar que sí. Els electrodomèstics han de ser en català. Per què? Perquè volem viure dins la normalitat. No demanem una cosa que sigui boja o passada de voltes. Volem adreçar-nos a Siri i que Siri... O volem, com deies a l'inici, en aquesta editorial tan maca que has fet, poses una plataforma i a Netflix jo em passo, sobretot quan ho miro amb els nens, no sé, mitja hora, 45 minuts, decidint quins continguts són en quina llengua. El meu fill de 2 anys i mig pràcticament ja sap com fer anar els subtítols i no sap llegir. Imagina't, sap com connectar-los pràcticament. I és una cosa com molt... que ens hi hem de posar, perquè aquesta gent, clar, ara, a la que els hi toques el negoci, jo suposo que... Però clar, has de picar contínuament. I una altra, crec, qüestió que tenim a la contra és que reivindicar tot això és no preocupar-te de les coses importants, hi ha altres prioritats, tu ho tens tot ja cobert, en castellà ens entenem tots. Com es combat això? És una falsa dicotomia. La llengua pròpia d'un país és fonamental en el sentit pràcticament etimològic, és el fonament, és com ens comuniquem entre nosaltres, és el que fa comunitat, és el que fa país, i no és una cosa menor. Com parlem nosaltres, les paraules, com ens comuniquem, no és una cosa menor, en la mesura que si desapareix aquesta llengua, desapareix la identitat, i si desapareix la identitat, desapareix la sobirania. No podem conjugar el nosaltres. Si no som nosaltres els que parlem català, qui som? Som una comunitat autònoma espanyola i ja està? Som Albacete? No parlo per comunitat, sinó com a ciutat. En aquest sentit, sí que és veritat que molt sovint des de l'Estat i els que hi col·laboren des d'aquí, el que disparen és contra tot allò que ens fa diferents i alhora ens fa igual a la resta de pobles del món perquè d'alguna manera perdem aquesta qüestió, aquest fet diferencial que s'havia dit tantes vegades, oi? Clar, el fet diferencial i que ens fa igual entre nosaltres és el català en aquest país. Si disparen contra el català, si disparen contra la història o la intenten esborrar, contra aquelles... com es diu això? La qüestió política, com ens hem organitzat nosaltres, si disparen contra tot això, estan disparant contra la nostra identitat i, per tant, contra la nostra possibilitat de ser. I nosaltres, els catalanoparlants, hi fem prou? Ho dic perquè ara hi ha un departament de política lingüística. Sí. Sí, bueno, que hi hagi un departament de política lingüística està molt bé. Ara cal saber què fa el departament i què farà i quins resultats tindrem de l'últim, no? Allò que van signar entre tots plegats, com es deia això? El Pacte Nacional per la Llengua. El Pacte Nacional per la Llengua, que era una cosa de mínims, fins i tot es va veure com el president Illa guixava un paràgraf com per introduir el tema, que era una mica que duia...
que explicava que, bueno, això, el conflicte, tot allò que ha de dur el conflicte, tot això ho amaguen, i tal dia farà un any. I clar, bueno, sí, tenim això, però aviam on ens porta això. Que no sigui que ho tenen per acabar d'agafar tota aquesta força, tota aquesta energia i fer-la desaparèixer. Tu entens, per exemple, que des de fa pràcticament 2 anys es pugui fer servir el català al Congrés i no tots els diputats catalans al Congrés, m'és igual al partit, no el facin servir? No, em costa. És com renunciar precisament a això, una qüestió com molt primordial, fonamental, etc. I no només això, ara que feien els de la Unió Europea una campanya de dir estem pels teus drets, i la feien en català, i em semblava absolutament cínic. O sigui, estem per les coses importants, no? Venien a dir més o menys això, i el meu idioma, el que estàs fent aquesta campanya, resulta que no és oficial a Europa. Vull dir, no em venguis les teves motos perquè no les vull per res. O sigui, no em sento interpel·lat. Primer, no em sento interpel·lat per aquells que intenten vendre la moto en castellà, però és que no em sento interpel·lat per aquells que intenten vendre idees absurdes utilitzant la meva llengua perquè se'ls hi veu el llautó. I en el cas d'Europa això és bàsic. Què has descobert arran d'haver escrit aquest llibre i la superbona rebuda que ha tingut? Perquè aquesta conversa que estàs tenint és un més dels actes i invitacions que estàs tenint. Què perceps? Què veus? Com està el país? El país està amb ganes de reiniciar-se, amb ganes de parlar de tot, de coses que no havíem parlat fins aleshores, amb ganes de parlar de llengua, de fronteres, d'immigració, de natalitat, de tota una qüestió de temes i de començar a parlar des de zero si cal. Així està el país. Jo crec que he tocat una tecla, una de les múltiples tecles que fa que la gent se senti interpel·lada. El que he descobert amb aquest llibre, entre altres coses, és que nosaltres no salvarem el català, sinó que paradoxalment i en un gir copernicà inesperat és el català que ens salva a nosaltres. És una cosa brutal, perquè ens protegeix, fa d'escut i alhora ens projecta, fa com de llança. Aquesta defensa, atac del català, és una cosa que he descobert això, xerrant amb gent i alhora escrivint i anant pel Principat durant 2 anys explicant tot el que s'explica en aquest llibre. I a més, la frase no va en segones, tu estàs molt en contacte amb joves. Sí. Vull dir, tens, per exemple, una guionista o un parell de guionistes molt joves, tens criatures, etc. El jovent, que tant es diu que està desimplicat de la política, que et vas trobant jovent actiu pel país? Absolutament, el Correllengua ha estat un èxit. O sigui, els joves connecten amb el que té èxit, els joves no connecten amb els que reculen. O sigui, és que no parlen català. Escolti, quan tot semblava que ponien, la gent connectava amb el català i els joves connectaven amb el català. Un cop han vist que podria ser o detecten que la cosa guai i tot això pot ser un altre idioma i no només parlo del castellà, pot ser l'anglès, doncs escolta, van agafant d'aquí i d'allà i ells volen ser guais, ja està, és la seva feina com a joves, ser guais. I clar, si no relacionen ser guais, si no tenen referents, si ens hem carregat durant 10 anys els seus referents televisius, etc., si a xarxes no estem parant tota l'atenció que hauríem de parar, si aquests diners que haurien d'estar invertits en tot això no estan invertits i desapareixem, no culpem els joves del 100% d'aquest problema. A banda, tu que tens una banda o que has tingut una banda musical, ara com veus el mapa, s'ha de dir, el panorama musical fet en llengua catalana és brutal. Absolutament. Jo crec que hi ha com una mena de distorsió entre el que ens diuen i el que veiem o el que sentim, perquè saps allò que explicaven, que en un moment determinat un esquirol podia passar d'arbre en arbre per tota la península ibèrica? Jo puc estar com 10 dies sentint música i l'oferta és molt variada i és de molta qualitat, que això és important també, perquè si és molt variada i no hi ha qualitat, però no sé, hi ha centenars de grups que et pots sentir i amb molts electrònica, pop, rock, experimental, i això és al·lucinant. O sigui, d'on surten aquests bolets? I a més,
tu que domines de música, que saps com es fa ben bé la música i tot això, no és perquè sigui en català, és que és de qualitat. No, per que això. a més és en català. A més, clar, és una música que m'interpel·la a mi directament, i t'ho dic jo, que he tret 4 discos en castellà, també, vull dir que les coses com siguin. Això també més o menys explico alguna situació, no?, d'anar a tocar amb el meu grup a Tarragona, anar a tocar, i s'acaba el concert i se m'acosten 3 paios així en barba i em diuen, hòstia, me gusta mucho el grupo y tal, pero entre canción y canción, ¿por qué hablas en catalán? A Tarragona, no? I a mi, a nosaltres, tota la banda som catalans. I aleshores això em va fer pensar, dir, per què? O sigui, i per què les cançons no són en català, també? O sigui, no sé si volien aconseguir que jo deixés el català, però crec que van aconseguir tot el contrari, fins al punt d'arribar a pensar per què hauria de parlar o per què hauria de crear determinades cançons, poesies, novel·les, llibres, en la llengua que em volen imposar, perquè de retruc estic participant en aquesta màquina d'imposició. En aquest manual de defensa del català expliques aquest trànsit de com, per exemple, ho expliques molt bé, et pensaves que el català era un idioma que s'havia inventat ta mare per comunicar-se amb tu. Què en penses d'aquest discurs, de seguida m'entendràs, diré la paraula i ja està, xarnego, d'aquests de persones que reivindiquen el xarneguisme però des del castellà, en plan, aquí sí que vam construir Catalunya, etc. Tu, que ets nascut a Terrassa, que fins als 12 anys només parlaves en castellà a tot arreu, etc. I que em sembla que li has donat un gir a tot això. Sí, perquè el xarneguisme aquest, en definitiva, més del 70% dels catalans tenim 1 o 2 o 3 o 4 avis vinguts de fora. Per tant, me sembla que això és de privilegiats. Ser xarnego a Catalunya és que som majoria, som hegemònics. Aquest per una banda, vull dir que si vens a flipar-te amb que ets xarnego, que sàpigues que ets majoria. Això per començar. I després he detectat que darrere d'aquesta paraula, sovint, el que hi ha és una manera de mostrar-se espanyol d'una manera banal, però acomplexat. O sigui, com que no... Tens cert complex de dir que ets espanyol i que t'agrada molt, cosa que em sembla perfecta, la selecció, tot allò que implica Eurovisió, tot allò, la loteria, tot allò que implica ser espanyol, com que no ho pots dir amb totes les lletres, dius que ets xarnego. I ja està. Jo dic que això, que bàsicament són gent desarrelada. Els que utilitzen aquesta paraula el que ens intenten penjar aquesta llufa. Mira, ara que has dit això de loteria, és que t'anava a preguntar com es desespanyolitza aquest discurs, perquè hi ha aquest espanyolisme banal que el tenim molt ficat. Jo me'n recordo quan jo estava de cap de programes, per entendre'ns, de RAC1, un 22 de desembre, que vam parlar sobre la loteria, sobre la importància de la loteria. I la veritat és que em vas fer pensar molt d'aquest seguidisme no banal, sinó seguidisme efectiu d'un espanyolisme banal que és estar tot un matí repetint la loteria nacional. Sí, nacional, perquè clar, banal és invisible. El seu nacionalisme, com que tenen exèrcit, tenen jutges, tenen mitjans que radien tota l'estona aquesta mena de nacionalisme que ells no consideren nacionalisme, però existeix, i és molt fort. És el més fort perquè és invisible. Perquè és Audiència Nacional, Ràdio Nacional, Loteria Nacional. Sí, tota l'estona. Organització Nacional de Ciegos d'Espanya. Però són els no nacionalistes. Exacte, sí, ja està, crec que amb això resumeix. No, però aquí tenim feina a fer, perquè cada 22 de desembre ens quadrem davant de la loteria. Clar, però qui diu la loteria diu la resta. Però com es fa? Com es fa? Bueno, s'ha de descolonitzar també la ment. No és fàcil, no és fàcil. Vull dir, primer n'has de ser conscient. És aquesta presa de consciència que fa que aquesta taca d'oli s'eixampli. No és una cosa... És un canvi cultural i de certa profunditat. No ho sé. Jo he portat aquest grat de sorra a aquest mirar-ho d'una altra manera. N'estàs preparant algun altre de granet de sorra? Sí, però no ho sap ni l'editora. L'editora sap que estic... ho està descobrint ara. Sí, li he dit que estic pensant en una altra cosa que està vagament relacionada, però que podria anar per aquí també. Que tindrà una primera mostra en forma de monòleg que després serà llibre?
Probablement, sí. I després especial de televisió, saps? O de plataforma. Saps aquests humoristes que fan una hora d'humor i després ho fan i ho tanquen i ho tenen... Mira, un altre àmbit que m'interessa molt, tot el tema de l'stand-up comedy, tots els temes que s'ha passat de grans monologuistes que tenien grans programes de televisió a que coexisteixen amb centenars de monologuistes que omplen petites sales de teatre perquè sempre les tenen plenes. Això sí. Sí, a mi em fas pensar doncs, en l'Oia Sherman, el Magí, el Marc Serrats, no sé... El Manel Vidal. El Manel Vidal. No acabaríem. De sobte és com si s'hagués trencat. Passa una mica com amb la música. S'ha trencat una bola i surten milers de boles fent una cosa tan natural com humor en català a Catalunya. Un cop fas un pas enrere i ho veus i dius, hòstia, això seria lo natural. Doncs mira, anem a fer un pas endavant. Anem a jugar a la Diana? Anem als darts? Quant temps fa que no jugaves a una partida de darts? Probablement 13 anys i mig. Alguna cosa així, i sempre en el mateix context, que és en un bar molt concret d'un barri de Barcelona i després de fer una cervesa i mitja. O sigui, que em fotràs una pallissa. No, anaven tots els darts fora. Vull dir, per la cervesa i mitja. La cervesa i mitja fa que... No, he perdut molt la... No sóc bo. Va, doncs som-hi. Bueno, doncs al final sempre fem una partideta aquí, com si estiguéssim al bar i tot això, i també... Tira, a veure què... Jo primer? Sí, obro jo. I aquesta... Mira, aquesta ratlla que hi ha aquí. Perfecte, molt bé. Doncs... som-hi. 16. 16, sí. Escolta'm, Òscar, quina és l'última notícia que has llegit que t'ha posat de mala lluna? És que cada dia... Pressupostos. No, és que pressupostos també fot. Crec que és una discussió interposada. Tren orbital. Tren orbital. És que, què? Tren orbital, què? Sí, no, he vist allà de Granollers, Terrassa... No sé, tot em posa una mica de mala llet i aleshores el que faig és, no sé... Tirar darts. Sí, tiro, em toca a mi. Tira, sí. Els jutges, això... Ara després recontarem, És tota l'estona. Escolta'm... Uau, això és triple, no? Si està dintre, sí. És que els dos estem malament de la vista. Sí. Te'n queda un. Espera, abans un altre. Sí. Si tinguessis la capacitat de fer vudú i en lloc de Diana hi hagués la fotografia d'una persona, tens clar qui posaries? És perdre molta energia per aquesta persona. Crec que sí. Sí? Sí, però tampoc... La vols dir o no? No la vull dir. Ens la imaginem i... Sí, ara els dos a la Diana, no? A veure, va. Em toca a mi? Sí. Ui, doncs mira, el karma. A veure jo si... A veure si és la mateixa persona, eh? Diana! Sí! Sí! Molt bé. Escolta'm, fem una ronda més, que et vull fer un parell més de preguntes. Sí, i tant. Quina pallissa. Gràcies. Ara la positivem. Sí. Tornes a tirar tu, eh? Sí. Si fent Diana, per exemple, tinguessis la capacitat... Ara, fas Diana i et dona un poder que és ressuscitar un personatge històric de Catalunya. A qui ressuscites? Pot ser mort fa 10 dies o mort fa 700 anys. Tosquelles, un psicòleg psiquiatre. Penso que era de Reus. Ara em diran, no, era de Valls i tal. Per exemple, no sé, m'agradaria xerrar amb ell, perquè és el pare d'una escola... No, el pot ressuscitar bastant, eh? Sí, bueno, 10 minuts per tenir una xerrada. I de què parlaries? Parlaria de nosaltres, dels catalans. Parlaria, tota aquella gent que va marxar, aquest era un dels que va haver de marxar, va marxar a França, mai va voler parlar bé el francès, tot i que el parlava, perquè deia que la llengua de l'ocupant no s'ha de parlar mai bé, i ho feia fumant com 2 cigarros a l'hora. Era un tio que ha sigut mestre de psiquiatres a posteriori, que l'han tingut com a mestre, com el que era, i era molt interessant, perquè jo crec que el de colonialisme també, d'alguna manera, neix en alguns dels seus postulats. Ell, que era, em penso que del POUM,
el fan anar a Madrid durant la guerra, potser una mica abans, i els deien, no, tot això el català ho heu d'oblidar, tot el poder pels soviets. I ell va dir, no, tot el poder pels soviets no, nosaltres som catalans, tot el poder per les penyes. O sigui, feia aquesta mena de visió i alhora també de tenir... Va acabar a França, o va començar la seva carrera a França, a una mena d'institució psiquiàtrica on totes les portes eren obertes i els que vivien allà doncs, participaven activament de la vida del centre, però fins al punt que prenien decisions, treballaven, etc. Tosquelles? Sí. Molt bé. A qui li toca? Tu o a mi? Sí, crec que a mi. Ah, sí, a tu, sí. Vale, me'n queden dues, de preguntes. Sí, Quina és l'última vegada que puguis explicar que t'has pixat de riure, un atac de riure? Públic o privat? Clar, en el teu cas... Amb el meu soci ha sigut públic. Va ser la redacció farà unes setmanes, vam imaginar com seria una intel·ligència artificial una mica sense piles, com recrearia una baralla entre dos jugadors del Madrid, i a la redacció vam començar a riure com a bojos, després ho vam posar en antena i vau continuar rient com a bojos. És a dir, allò que surt en el vídeo que s'ha fet viralíssim, hi ha una preqüela no visible... Que és la redacció, que és la gent, els guionistes, dient frases i no poder picar perquè feia molt de riure. Sí. Hòstia, que bo. I et toca, va. I l'última vegada que puguis dir públicament, que has plorat o que t'han fet plorar i que vulguis dir. Sí, mira, t'ho diré. Toma! Ui, quasi. Sens dubte, me'n recordo perfectament perquè va ser la setmana passada o l'altra, perfectament, i aleshores 15 dies de marge. Al concert de Miquel Serra. Un paio de Menorca que coneixia una mica les cançons per sobre, la meva dona és fan, em va portar, em va convidar al concert perquè el meu aniversari, vaig anar al concert i a mig concert em vaig adonar que estava plorant. I em va preguntar, la meva dona, no, per què plores? I aleshores, clar, és la màgia, no t'ho sabria dir, són moltes coses i tot ha acabat de coincidir en aquesta cançó, en aquest acord, en aquesta lletra. Miquel Serra, te'l recomano. Miquel Serra, doncs queda feta aquesta recomanació. Òscar, moltíssimes gràcies per venir, per jugar als dards, per estar aquí a Diana i sempre et recordaré perquè vas ser el primer convidat de Diana. Moltíssimes gràcies. Un honor, gràcies, que és fan aquest cap. Bueno, abracem-nos, vinga. Fins ara. Fins la pròxima Diana, ens veiem.